Rei Felip II, que s'allotjarà a casa de Francesc Oliver. Aixequeu-vos, que tenim molta faena. Amunt, amunt. No us creus que eres molt humiliat? La ciutada, aquesta bona gent, li va rentar les mans un per un. De càrrega. Jo? El rei deu portar molt d'equipatge. Pues jo no, eh? Tenim alguna cosa per a servir? I també necessitàvem uns trompeters. Sí.